abans que arribin les pluges. Si viviu en una casa, recordeu revisar la teulada i els desguassos, així quan plogui no tindreu goteres. Estigueu atents a les prediccions meteorològiques i a l'estat de les carreteres. Si plou molt fort i sou a casa, no baixeu al soterrani ni al garatge de casa perquè es poden inundar. Pugeu als pisos superiors i quedeu-vos-hi. No deixeu al balcó ni al jardí testos o mobles, l'aigua els pot arrossegar. Si plou molt fort quan sou al carrer o a la muntanya, a la muntanya aneu als llocs més alts i lluny de rius, de rieres i de zones que es puguin inundar. No travesseu cap riu, ni riera, ni zona inundada d'aigua, ni a peu ni en cotxe. Els cotxes poden flotar amb poca alçada d'aigua i ser arrossegats amb facilitat. Si al mar hi ha temporal amb grans onades, allunyeu-vos d'espigons, esculleres, passeigs marítims i altres zones on trenquin les onades a prop. Més informació al web interior.gencat.cat/inundacions.